reivindiquen una mobilitat social més sostenible. Diuen que l'actual model contempla ampliar l'operativitat dels aeroports, els creuers i les carreteres i respon als interessos econòmics del turisme i no a les necessitats de la ciutadania. Les plataformes antiautopistes contra els megacreuers i l'ampliació de l'aeroport de Palma, el GOP o Greenpeace són algunes de les entitats que han alçat la veu contra l'actual model de transports i el seu impacte sobre el canvi climàtic. Recorden que el transport és el sector econòmic que més energia consumeix i que a Balears genera el 56% de les emissions. Apostant per una ampliació de l'aeroport, un complit de l'aeroport de Palma, rècord en jets privats, la primera meitat de l'any han vengut més que tot l'any passat, que es preveu que es continuïn venent encara més creuers dels que han vengut fins ara. Un model que respon, diuen, als interessos econòmics del turisme i no a les necessitats de la ciutadania. Està molt relacionat els problemes i els impactes de tot el tema de transport, evidentment, amb el nostre model turístic. D'aquí aquestes demandes en relació a aquest creixement d'infraestructures vinculades a l'activitat turística, d'aquí el motiu per el que som aquí avui. D'aquesta manera s'han volgut sumar les demandes que també fan els activistes avui a Barcelona, on es reuneixen els ministres de Transports de la Unió Europea. També han anunciat que preparen accions reivindicatives que faran coincidir amb la cimera de turisme que es farà a Palma a finals d'octubre. I la presidenta